A tocar de la capital de comarca, Cervera, arribem a Castellnou d'Oluges, un antic nucli medieval situat a la llera esquerra del riu Sió. A la plaça del petit nucli trobem el lledoner que li dóna nom, juntament amb l'església de Sant Pere del segle XVI. El castell és originari del segle XI amb posteriors remodelacions dels segles XIII i XVI. Erigit directament damunt la roca, en destaquen les seves espitlleres. Nascut a partir de cases de pagesos que cuidaven el camp i el bestiar, Malgrat neix entorn del seu castell de l'any 1078. El seu castell, el castell de Malgrat o castell del Sió, es troba perfectament restaurat. La seva església, l'església de Santa Maria de Malgrat, és així mateix del segle XII. I seguint a través de camps de cultiu, arribem a la Prenyanosa, que ens rep amb el seu curiós dipòsit d'aigües. Així mateix, apareix ressenyada per primer cop l'any 1024, al segle XI. Camí de Riber, passem per aquesta ermita al mig del camp, de la qual no trobem cap nom ni ressenya. De camí passem per Sedó. La seva església de Sant Donat està datada entre els segles XIV i XVII. Uns imponents contraforts tenen cura de la seva construcció. I vist Sedó, seguim via cap a Riber.
I tot seguit arribem a Ríber, que amb 25 habitants té els seus orígens a l'època de la Reconquesta. I tot seguit sortim de Ríber cap a la propera destinació. A uns escassos 500 metres d'alçada i amb uns 200 habitants, Tarroja de Segarra té el seu nucli antic distribuït en forma gairebé circular. I gaudeix d'una posició estratègica a mig camí entre Guissona i Cervera. Tot seguit, a continuació, arribem a Hostafrancs. Amb una preciosa creu de terme plateresca del segle XVII a la seva plaça major. Al costat de la seva església de Sant Bartomeu, barroca del segle XVIII. L'Hotel Blanc i Negre d'Agramunt, un bon lloc per fer final d'etapa i seguir el dia següent.